soc Susana Furió-Ferri i el meu negoci és Cortinatges El Dot. El meu negoci el va fundar ma mare en 1985, entonces està ara per els 37, una cosa així. I ens dediquem, generalment o principalment ens dediquem a lo que és a vestir la teua llar, a vestir-te a casa i que te sentes còmode en ella. Del meu negoci m'agraden moltes coses, perquè és veritat que no podria quedar-me... M'agrada molt el tracte amb la gent, eixe tu a tu que en les grans superfícies moltes vegades es perd. M'agrada anar a ta casa, portar-te tots els teixits que t'has triat, aconsellar-te, si ho fiquem d'esta manera, ho fiquem de l'altra, què és el que te quedaria millor. Però jo crec que si me tinguera que quedar en algo puntualment seria en l'expressió «Ai, Susana, sí que m'agrada». Aquesta sensació de quan un client està satisfet i li agrada el que veu, aquesta sensació és indescriptible, pense que és el que més m'agrada. Com els aplausos pels actors, doncs igual. Aquesta expressió te dona una satisfacció personal que és indescriptible. Muntar el negoci, això t'ho podria dir ma mare, perquè ella és la que començà confeccionant per a la viuda, per al trobador, i després va sorgir la idea de muntar el negoci. I jo el vaig agafar perquè a mi me destinaven a Madrid i entonces no era una feina segura, no m'ho anaven a assegurar i vaig decidir quedar-me en casa. I vaig dir, mamà, jo me quedo en casa, tu vas a jubilar-te, nosaltres havent cosit tota la vida, me quedo en casa i així n'estic arropadeta en la família. La trajectòria ha evolucionat molt, perquè n'hi ha molts teixits diferents, n'hi ha screens, n'hi ha noves tecnologies, però nosaltres continuem confeccionant tot a mà, nosaltres ho fem tot artesanalment. No senta igual una cortina que està feta a mà i que està preparada en mimo i en carinyo i cuidant cada detall. Avui en dia tampoc el que és l'estructura està tot a nivellar. Sempre n'hi ha altibaixos i no es construeix igual que antes. I tot això, nosaltres, com ho fem a mà i ho provem abans d'acabar-ho, sí que podem rectificar per a que tu visualment el vegues perfecte. Nosaltres, jo soc tècnic superior en edificis i obres, per tant, això és una cosa que ho porto dins. Tecnologies, doncs tecnologies estem gastant molt el Facebook, estem gastant l'Instagram, el Google Maps, també tenim el nostre catàleg penjat, el WhatsApp Business, estem gastant la web d'Arrimat, estem promocionant el negoci en targetes VIP, fent descomptes exclusius només que per a clients, hem també introduït un etiquetat per a cortines que quan tu les fiques en la rentadora i les traus, abans tenies que marcar-les en una creueta, en fil i agulla, ara no. Ara tu ja les traus i directament saps perfectament quina cortina va a cada part. Tot això se li explica al client i és una altra manera de treballar. És una altra manera de treballar. El meu negoci li aporta benestar, benestar personal. Tots hem passat molts mesos tancats en casa i allò que ens passava desapercebut, que no ens agradava tant, estava ahí i ja ho faré. Però ara hem estat en casa i han dit, ostres, és que això, és que cada dia m'agrada menys. I quan havíem eixit, havíem tingut que anar a canviar. Si tu estàs a gust en ta casa i el que veus en el teu entorn t'agrada,
Ixe benestar personal, d'estar a gust en ta casa, això és el que nosaltres volem aconseguir en tu. És això. Jo quan era xicoteta, ma abuela m'ensenyà a bordar, l'altra abuela m'ensenyà a cosir, ma mare és el meu referent perquè és la que m'ho ha ensenyat tot, i aquesta sensació d'acabar una faena i veure teu tot acabadet, tot ben ficaet, i aquesta sensació d'estar a gust és el que nosaltres aportem al poble. Jo els aconsellaria als nous emprendedors que siguin constants, que és dur, que pot tindre llibertat de si necessites anar-te'n a qualsevol puesto, agafar, tancar la botiga i anar-te'n, però tampoc és recomanable perquè sempre tindries tancat i sempre tindries que estar... no estaries mai en el teu negoci, val? Però... i no tens hores mai per a tu, perquè sempre quan t'aplegues a casa tens que fer alguna factura, tens que mirar les redes socials, tens que fer... Però n'hi ha una satisfacció personal que això no es paguen diners. Jo he treballat per a una altra persona i a mi no m'han agraït mai la meva feina. I ara cada client que és per sa casa i està satisfet m'ho agraeixen. I aquesta sensació és molt, molt, molt bonica i molt satisfactòria. Això només ho té que un autònom. La rima per a mi significa força. Significa força, jo t'hi diré el per què. Mira, Toni mos manté sempre informats. És com el nostre assessor 24 hores que està sempre ahí, que li pots preguntar. I significa força perquè jo puc alçar la veu, jo puc dir que jo estic ací, però sóc jo soles. En canvi, si és tota una associació de comerciants, si és l'associació la que diu que estem ací, eixa força la fem entre tots i eixa força segur que se sent molt més que si jo estiguera soles. Per a mi és força, és eixa unitat, el fer força, el dir nosaltres estem ací i volem que es mos escolti.